mare. Un festival molt especial per ells i per elles, perquè tanquen una etapa, tanquen un cicle, i estan nerviosos, bueno, vosaltres ja ho sabeu. I no us podeu imaginar quin és el tema que aborda el seu musical. Però sí, xarxes socials. Xarxes socials per vos, amb tots vosaltres, els nens i nenes de sisè de primària. Thank you.
gracias. Y fan también una fiesta intimidatoria importante. Bueno, familias, muchísimas gracias por haber vingut. Esperem que hagueu gaudit de l'espectacle. Felicitar els actors, actrius de quart, cinquè, sisè de primària. Per l'Oriol París, Pau. I també felicitar especialment els mestres, Isabel, Roser, John, José, que, bueno, que han estat amb ells per portar a terme aquestes obres. També, també en aquella, allà al fons, doncs hi ha unes persones que també estan fent cosetes perquè això tingui el resultat que té. Està la Carme Vegas, el David, hem estat aquí doncs, per fer possible per l'organització de l'evento. Res més, agrair-vos una altra vegada de benvingut. Ja sabeu, sou veterans en això, sabeu ara el funcionament. Ara doncs, us tirem les portes, us convidarem a que sortiu tranquil·lament cap allà. Els nens es quedaran aquí, recolliran tot el material, les bosses, doncs, el que porten. I per ordre, doncs, durant la sortida, els nens i nenes, d'acord?